proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Aquell dia se l'havia estat passant plovent. Plovia, havia plogut a bots i a barrals i encara plovia. Me caso amb l'olla, l'aigua, tota anava petant al riu. La d'allà, la de Martorell i la de més amunt. I el Llobregat anava amunt, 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 alçat. Vaja, que no es podia travessar el Llobregat. I aquella noia l'havia de travessar sí o sí, perquè la mestressa li havia dit: «Noia, avui hem d'omplir els dipòsits amb aquella aigua de la font». I la font justament estava a l'altre costat del riu i la noia havia d'anar a buscar amb els càntics l'aigua i havia de travessar per unes passeres que hi havia en el riu, que ni es veien les passeres. «Però senyora, jo no puc travessar avui, perquè és que baixa molt el riu». «Fes-t'ho com vulguis, necessitem aigua, que si no la gent de l'hostal no en té i paguen per tenir-ne». La noia estava desesperada. La mestressa li havia dit que si no em portava, la faria fora. I ella no s'ho podia pas permetre, ja llavors volia la feina. Vet aquí que diuen i expliquen que es va quedar plorant al costat del riu, veient que les passeres, ni se les veia les passeres, aquelles pedres que sobresortien i que servien per travessar el riu, no es veien, i en allà plorant. Se li va fer fosc de nit, no gosava tornar a casa, i molt menys allà a l'hostal, a la feina, què li hagués dit a aquella dona. De cop i volta, per darrere, se li va acostar un home. Un home que li va dir: «Ei, noia, què tens? Què et passa?». La noia es va girar i en veure un senyor en allà ben posat, ben abrigat, amb un barret ben gros i un abric així fins a genolls, no va tenir ni gota de por. «Mireu, senyor, em passa tal cosa, em passa», i li va explicar el que li passava. I aquest home li va dir: «Mira, noia, si em promets una cosa, si em promets que quan jo et vingui a buscar, tu em vindràs a servir a casa meva, jo aquesta nit et faré un pont per poder travessar el riu. I abans de que canti el gall, abans de trenc d'alba, abans que es faci de dia, en allà, i tindràs un pont. I si així ho faig, quan jo et vingui a buscar, vindràs a treballar a casa meva, oi?». I la noia va pensar que era una proposta ben estranya, però li interessava. I en veure aquell senyor tan ben elegant, tan ben col·locat, tan ben vestit, va pensar que devia tenir una bona casa, que bé, que no faria pas mal negoci. I li va dir que sí. I en dir-li que sí, aquell home es va despullar, es va treure aquell abric que duia i aquell barret i es va veure ben clar qui era. Era el dimoni. El dimoni va fer un bot, va ser un salt, va començar a volar rient per tot arreu, se'l sentia de tot arreu, i volant, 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 el dimoni se'n va anar cap allà, i al cap d'un tres i no res va tornar carregat de pedres, de roques, que les anava llançant en el riu i després se n'anava cap a l'altra banda, i la noia no tenia temps, vaja, que no tenia temps, no li va donar temps de reaccionar, que va veure que aquella pila de roques s'anava composant, anava formant les bases d'un pont que aquell dimoni li havia promès que li construiria. Ai, mare, si aquest dimoni fa el pont abans de que canti el gall, jo què passaré? Que hauré d'anar a l'infern, que justament és a casa del dimoni. La noia no volia, corrent se'n va anar cap a casa de la seva mare, i en allà la seva mare dormia, cor, què vols? I l'àvia la va sentir: «Què tens, nena?», li va explicar. «No t'amoïnis, filla, no t'amoïnis», li va dir l'àvia, «porta una galleda, omple-la d'aigua del riu mateix i porta-la, ja veuràs». Amb aquella galleda d'aigua se'n varen anar cap al galliner, i en el galliner varen buscar el gall, i en el gall li varen tirar al damunt tota l'aigua freda de la galleda. Vet aquí que el gall, què, va cantar. I aquell gall, distret, despistat, pensant-se que aquella despertada era perquè feia tard de cantar, que ja sortia el sol, quan en realitat no sortia encara. Vet aquí que aquell gall, la seva cantada, va despertar el gall del galliner de la casa del costat. I aquell gall també va cantar pensant-se el mateix, i va tornar a cantar, i va cantar, i va despertar en l'altre gall de l'altre galliner, i així l'un, l'altre, els galls anaven despertant els galliners, tots ells, a tots els galls dels galliners de les cases del voltant. I l'un, l'altre i l'altre varen arribar a despertar el gall d'una masia de Palau Solità i Plegamans, diuen. Una masia que es diu a Can Cortès, i en aquella masia el gall va cantar tan fort
que justament el dimoni, que passava pel damunt, volant amb l'última pedra, vet aquí que el dimoni en sentia aquell gall cantar, va dir, me caso amb la pell d'en Barbàs. Ja ha cantat el gall, ja no sóc a temps d'acabar el pont, ja no sóc a temps de fer que aquella noia vingui amb mi a l'infern. Va obrir els braços, va deixar caure aquella pedra, una pedra llarga, que va quedar clavada en allà, a Palau Solità i Plegamans, on la podeu anar a veure encara, i diuen i expliquen que se'n van tornar cap a l'infern. I la noia, finalment, va veure com el pont, en el qual només li faltava una pedra, quedava per acabar, però que ja es podia travessar i que el dimoni no la reclamava per anar cap a l'infern. I tota contenta va fer servir el pont, ella i tota la gent que li va venir al darrere. I en aquell pont hi diuen el pont del diable, i diuen que el varen acabar. I a mi m'han dit, i jo una vegada hi vaig anar, que totes les pedres són... A veure, no cremen, però totes les pedres són una mica calentes. Totes? Menys una, que és la que el dimoni no va poder posar i que la varen posar els paletes d'allà, de Martorell. Però, llevat d'aquella, totes les altres són una mica taviones. I és que, esclar, el dimoni les va tocar i el dimoni, quan ho toca, ho crema, ho escalfa tot. En a mi m'ho han dit. I tot això va passar aquell dia, que va ploure bots i barrals i que el riu va caure tant. Ai, mare! Déu mos en guarda una tempesta com aquella. Ui, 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 ui.